que sabíem més que ells. Maria, estem segurs que ningú de nosaltres oblidarà els teus avisos a classe, però també recordarem sempre la teva gran passió a l'hora de fer classes i que en una lectura prescriptiva se'n poden aprendre moltes lliçons de vida. Gràcies per fer-nos estimar una mica més la nostra llengua. Anna, gràcies per haver tingut tanta paciència des del primer dia. Encara que de vegades no t'ho haguem posat fàcil, has seguit amb el mateix entusiasme de sempre i ens has ajudat en tot el que ha calgut. Llobera, t'hem de dir que quan vam entrar a l'ESO, molts de nosaltres et teníem un respecte immens quan et veiem passar pels passadissos. Però ara que hem tingut l'oportunitat de tenir-te com a professor i alguns de tutor, hem pogut gaudir d'un Xavi molt diferent al que imaginàvem. Gràcies per tot. David, els que t'hem tingut com a professor t'apreciem i t'apreciarem sempre. Encara que moltes vegades les teves classes s'han assemblat més al Congrés dels Diputats que a una altra cosa, amb tu hem après coses que van molt més enllà de la física i la tecnologia i que sempre recordarem. Esperem de tot cor haver-te pogut ensenyar alguna cosa, nosaltres a tu també. Josep, gràcies per aquest any amb nosaltres. Esperem que t'hagis sentit acollit i que en els propers anys mantinguis el bon rotllo a les teves classes. No sabem com t'ho has fet, però la teva assignatura és la preferida dels del científic. Pilar, ¿qué vamos a decir de ti? Has sido mucho más que una profesora, una guía y una fuente inagotable de sabiduría. Gracias por saber transmitir ese amor por el conocimiento y saber enseñar la magia escondida de las palabras. Tus clases serán siempre un claro ejemplo de lo que es un locus amoenus. Gracias por ser como eres y por estos 3 años. Te queremos. Xavi, tot i que ara lluïm amb molt de pathos i amb contraposto, et volem agrair la paciència que has tingut en cada classe d'història de l'art. Encara que l'horari no fos el millor, ens has ensenyat millor que ningú tot allò que s'amaga darrere d'una simple pintura, escultura, arquitectura o conceptual. Gràcies per haver-te preocupat per cada un de nosaltres i per tenir una rialla sempre, encara que no fos el millor dia. Marcelino, gracias por todo. Los que hemos tenido la suerte de tenerte como profesor en bachillerato, hemos podido ver que lo importante de la vida no está escrito en un libro y que la persona que nadie imagina capaz de nada es la que hace cosas que nadie imagina. Gracias por tu sabiduría y por tratarnos tan bien. Pere, gràcies per fer-nos comprendre què és el terror quan en un examen d'economia no quadrava el balanç, per repetir cada dia lo malament que anem d'hores per a selectivitat i per tancar la parada milers de vegades. Neil, a tu sí que et donem les gràcies per aquesta gran paciència que has tingut durant els 3 anys. Gràcies també per haver ensenyat l'anglès amb les mateixes ganes cada dia i tot i que et puguis pensar que no estudiaves pels teus exàmens, et prometem que sí ho fèiem. We will always love Manchester United. Litus, bonico. Gràcies per la teva alegria, forma de ser i acompanyament com a tutor. De tu hem après que fins i tot en les situacions més adverses, com en un examen de mates o de química, hi ha espai per a una mica d'humor. L'any que ve trobarem a faltar les teves classes, però sobretot tenir algú que es preocupi tant de nosaltres com ho fas tu. Alan, gràcies per haver sigut un tutor tan atent i empàtic amb nosaltres, per des del primer dia haver sabut guiar-nos amb dedicació i per animar-nos sempre a ser la nostra millor versió. El teu recolzament que a tants ens ha ajudat a seguir quan ens semblava impossible. La teva passió per la història i la teva manera d'ensenyar-la ens ha mostrat que conèixer el passat és la clau per entendre i millorar el nostre futur. I sobretot, el que t'asseguro que no oblidarem serà que feta la llei, feta la paraula. Eloi, gràcies per tot el que ens has donat. Quan no hi va ser, res va ser igual. I creguis o no, et vam trobar molt a faltar. Igual que trobarem a faltar l'any que ve les teves filosofades. Gràcies per ser com ets i per fer-nos pensar sobre coses de les que mai ho hauríem fet. Volem també agrair a la resta de professorat per acompanyar-nos durant aquest viatge tot aquest temps. I tampoc ens volem oblidar del personal del centre. Direcció, secretaria, equip de menjador i servei de neteja. Gràcies per la vostra dedicació cada dia i per haver fet de Maristes el millor lloc possible per haver passat tots aquests anys. I com no, a vosaltres, famílies, també volem donar-vos les gràcies per ser-hi sempre, per donar-nos suport i un amor incondicional, i per
creure en nosaltres fins i tot quan nosaltres mateixos no hi creiem. Tot i que no us ho diguem gaire sovint, us estimem molt i sense vosaltres res d'això hagués estat possible. I per últim, què dir a la nostra generació? Avui, mentre ens mirem als ulls, ja no veiem companys de classe, sinó persones que han estat al nostre costat en cada pas d'aquest camí, persones que de per vida estaran al nostre cor. Gràcies de veritat per ser com sou i per formar part d'aquest grup tan bonic, perquè sí, nosaltres sempre creurem que som la millor generació que passarà mai per Maristes. I en un dia com avui també ens volem recordar dels companys que durant molts anys van ser amb nosaltres però que van agafar altres camins fora de Maristes. Sempre formareu part d'això tan especial. Però ha arribat l'hora d'afrontar el que va a partir d'ara. Ens trobem davant d'un futur incert, ple de possibilitats i oportunitats. Alguns de nosaltres continuarem estudiant, altres començarem a treballar, però fem el que fem, de ben segur portarem amb nosaltres per sempre els valors i les lliçons que hem après aquí. I és que a la vida no hi ha res més important que ser bona persona i seguir endavant, i sobretot lluitar per molt que tot ens vagi en contra. Avui ens toca dir adeu i aprendre a construir una vida fora d'aquestes aules. Però no tenim cap dubte que marxarem amb les eines necessàries per fer-ho i que ens sortirem passi el que passi a la selectivitat. Maristes és i serà sempre la nostra llar i tots nosaltres hem estat, som i sempre serem una gran família. I això és el millor que ens podem endur. Ara hem de mirar cap endavant, afrontar els nous reptes que ens vindran i lluitar pels nostres somnis sense oblidar mai d'on venim. Perquè no és el pas del temps el que ens porta a créixer, sinó les persones i entorns que ens envolten. I Maristes ens ha portat a créixer d'una manera increïble. No tothom pot dir que ha crescut amb la mateixa gent, però nosaltres sí que tenim aquesta gran sort. Així doncs, com diu el lema d'aquest any, ets a casa. I nosaltres no només hi hem estat, sinó que sempre hi serem. Moltes gràcies i fins sempre.